Benvinguts al Friki Online càpsula 624. Ens anem a Diabolo i ens anem a dos pedazos de còmics, a dos finals de dues grans col·leccions. El número 5 de Tales from the Crypt i el número 4, i també definitiu, de Weird Science. Què porten i de què van per qui encara no estigui seguint aquesta col·lecció, que és una meravella. D'entrada, parlem de Weird Science, que acaba en aquí, aquesta reedició amb aquests colors restaurats esplèndidament, com podem veure a l'interior, i amb aquests dibuixos espectaculars de Hollywood i altres autors. L'edició va seca. Seca vull dir que tenim les cobertes, com no, de totes les revistes que inclouen i tot a l'interior amb articles. En aquest cas, que estàvem acostumats a tenir aquests articles previs, actuals, de diferents autors, músics, directors de cinema i tal. Aquí no tenim cap previ, però sí que tenim aquest escrit de l'època sobre Ray Bradbury. Per què Ray Bradbury? Perquè s'adapten varis dels seus relats. I aquí ens explica com flipava amb aquestes adaptacions. I el bufant que era d'aquests còmics. Realment una meravella, i que una revista que, per desgràcia, va tancar a partir d'aquí per culpa de la censura i d'uns judicis terribles que van fer molt de mal al món del còmic i que va quedar troncada en un moment àlgid dels seus autors. Una meravella on trobarem històries de ciència-ficció de tot tipus, d'invasions extraterrestres, ens parlaran de racisme amb extraterrestres que venen aquí però de bon rotllo, però la gent no els accepta. Històries meravelloses que valen molt, molt, molt la pena. En l'altre volum anem al terror. Aquí ens en anem a Tales from the Crypt, a l'últim número dels contes de la cripta. També, en aquest cas, sec, només amb les cobertes, que són meravelloses. Ja veieu la d'entrada, que és espectacular, però podem veure més. Són realment meravelloses. El Feynman a la majoria dels guions, amb dibuixos de Jack Davis, evident, George Evans, varis autors que també estan en un punt àlgid del dibuix horrible, del dibuix del lletgisme amb la seva expressió més brutal. Històries molt xules, molt potents. Ja us dic que la revista anava a més i, per desgràcia, va passar el que va passar. Aquí també és molt interessant que trobarem dos articles de l'època que ens expliquen què estava passant amb aquests judicis que estaven tenint, on un psicòleg, bàsicament, va ser el que va aixecar la llebre dient que els còmics feien que els nens es convertissin en assassins, violadors i canalles intractables. I va aconseguir que totes aquestes revistes es tanquessin. Aquí ens explica molt bé la defensa d'aquestes revistes i la maldat real d'aquesta gent que volien i van aconseguir tancar totes aquestes col·leccions meravelloses. I a partir d'aquí es va crear el famós còmic Code, aquesta marca de seguretat ciutadana a l'hora d'editar un còmic. Una meravella, aquesta col·lecció que ha tret Diabolo, i ja ens han dit que no s'acaba aquí, que estan recuperant més col·leccions d'EC i que això no és el final. Per tant, així, com si ja li fos la patada, com si fos el Moisès, doncs el final de dues grans col·leccions, però pensem que ens en queden moltes més per recuperar. Salut i a llegir còmics.